El meu nom és Aina Alemany, tinc 25 anys. Form part del grup de persones que participam d'Ales a les Balears. La lluita contra la Sida és un camí llarg i difícil, perquè no només consisteix en promoure accions per prevenir el virus, sinó en treballar dur per transformar una societat que encara estigmatitza i discrimina les persones amb VIH. És realment un orgull formar part d'aquest grup humà que fa 28 anys que lliura aquesta dura batalla, superant tots els obstacles per continuar sent un referent a les illes. Ales neix l'any 1987, 4 anys després que es comencessin a detectar els primers casos de Sida a les Illes Balears. Llavors, eren persones sentenciades a mort, destinades a ser rebutjades socialment quan l'entorn coneixia la seva malaltia, o malviure en silenci els darrers dies que els quedaven. Aclaparat per la situació, el doctor Juan Gálvez, metge de capçalera, i un grup de persones sensibilitzades i preocupades per la situació decidiren crear una associació que atengués el col·lectiu afectat i cobrís les necessitats que plantejava aquesta nova infecció. Ales es formalitza en un inici sota el nom d'Associació Ciudadana de Lucha contra el Sida de Palma de Mallorca, que més tard passaria a ser l'Associació de Lluita Antisida de les Illes Balears. Han passat gairebé 30 anys des del naixement de l'associació i a dia d'avui, gràcies a la investigació i a les noves generacions de medicaments, s'ha aconseguit mantenir a les persones amb VIH amb un bon nivell de salut, i això s'ha traduït en una notable millora en la seva qualitat de vida. Per desgràcia, no hem avançat de la mateixa manera en tots els aspectes. Hem pal·liat el drama de les morts, però això no significa que s'hagi resolt la problemàtica psicosocial que envolta el VIH. Els prejudicis, l'estigma i la discriminació segueixen patents en la nostra societat. Drets, com el de la confidencialitat, se segueixen vulnerant dia a dia. El fet que el VIH ja no suposi una alarma social ens ha relegat a un indesitjable oblit per gran part de la població. Aquest és, doncs, el fracàs de l'èxit en la lluita contra la pitjor pandèmia de la nostra història. Les persones amb VIH se segueixen veient abocades a un patiment que entre totes i tots podem evitar. Per un futur millor, perquè encara queden batalles que guanyar. La lluita continua.